Jo estic impressionada per l'esplèndid Paranimf en el que ens trobem, obra de l'arquitecte Joan Rubió Iballbé de 1929, recuperat recentment per la Diputació de Barcelona. I parlant d'aquest espai, malgrat que és molt gran, durant aquestes jornades haurem de portar mascareta, ja que la normativa de la Diputació de Barcelona així ho demana. Moltes gràcies per endavant. Els donem la benvinguda a aquesta jornada sobre cures en la comunitat, innovació i transformació de les polítiques locals. És un tema, aquest de les cures, que forma part de la nostra vida quotidiana i del que fonamentalment les dones han estat protagonistes. Totes i tots recordem les nostres àvies i mares fent-se càrrec de la casa, de la feina i alhora cuidant de les persones més vulnerables de la família. I encara ara som majoritàriament les dones les encarregades de les feines relacionades amb les cures. Com diu la politòloga feminista Joan Tronto, la cura és una part essencial del que significa ser humà. No es pot entendre la humanitat sense entendre el que significa tenir cura dels altres. Serà molt interessant, doncs, conèixer en què consistiran aquesta innovació i transformació de les cures que donen títol a les jornades, de manera que comencem donant pas al vídeo que presenta el projecte cap a un nou sistema públic de cures en la comunitat. Endavant, vídeo. Les cures són les activitats essencials que fan possible la sostenibilitat de la vida i el funcionament de la societat i l'economia. Són proveïdes majoritàriament per dones, tant en l'entorn familiar com laboral, amb efectes sobre el seu estat de salut físic i emocional i amb renúncies i desigualtats en l'activitat laboral i social. La incorporació de les dones al mercat de treball, la poca dedicació dels homes a les cures, l'augment de l'esperança de vida, l'envelliment de la població i la fragilitat de les polítiques públiques han desequilibrat l'oferta i la demanda en el sistema de cures. És el que s'anomena la crisi de les cures, que ha estat coberta, en gran part, per dones treballadores de la llar, moltes d'elles migrades, amb manca de drets socials, laborals i de ciutadania. Les polítiques públiques han de respondre a aquesta crisi reconeixent la cura com a deure universal i com a dret social. Els municipis han de promoure una organització social de la cura que afavoreixi la qualitat de vida a la llar i a la comunitat, amb corresponsabilitat institucional, social i de gènere. Calen polítiques d'usos del temps i enfortir serveis com l'atenció social domiciliària, la teleassistència, els recursos d'atenció a la petita infància i a les famílies i suport a les persones cuidadores. Cal avançar cap a la professionalització, la qualitat i corresponsabilitat en la cura i impulsar la cooperació amb entitats socials, xarxes i espais comunitaris. La Diputació de Barcelona, amb aquesta voluntat, impulsa el projecte cap a un nou sistema públic de cures en la comunitat, un dels seus 21 projectes transformadors per donar resposta als reptes locals i als objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Aquest projecte transformador pretén repensar i millorar els serveis de cures, ampliar el suport a les persones cuidadores i avançar en reconeixement, corresponsabilitat, innovació i transformació social per promoure una organització social de les cures més justa i equitativa. El projecte inclou diferents accions. Una diagnosi de les necessitats i els serveis de cures a la província de Barcelona. Espais d'innovació amb els ens locals per promoure la millora del servei d'ajuda a domicili. La recerca i formació sobre la prestació d'assistència personal. El programa Nexes, d'atenció a la soledat no desitjada de les persones grans, els tallers per al suport i la corresponsabilitat en les cures, la digitalització de la teleassistència i l'impuls de tecnologies de suport a les cures a la llar i el Fòrum de Persones Expertes en Cures. Volem avançar cap a municipis i comunitats cuidadores que posin al seu centre la sostenibilitat social i de la vida. I en aquesta sessió inaugural donem pas a Lluïsa Moret, presidenta de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, presidenta, alcaldes, alcaldesses, regidores, regidors, responsables professionals i tècnics dels diferents ajuntaments que avui esteu aquí representats. Us haig de confessar que des d'aquí impressiona, fa molt de goig que tenir aquest espai magnífic, aquest Paranimf, ple de gent, més de 400 inscrits, inscrites en les jornades, per tant, un dia molt especial per nosaltres per impulsar justament el que abans comentava la presentadora. Estem iniciant aquestes primeres jornades per parlar de les cures, per parlar de la necessitat i de com podem apropar-nos a la creació d'un nou sistema públic de cures en comunitat. Unes jornades impulsades per l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona i que formen part d'una trajectòria i d'un procés més llarg i més complex que ja fa 2 anys, tot i la pandèmia que vam iniciar, conscients que les cures són i han de gaudir d'absoluta centralitat amb els nostres compromisos institucionals i en les nostres agendes institucionals i polítiques, perquè si no, com diu la Victòria Camps, i agraeixo també la seva presència aquí, després tindrem el privilegi de poder-la escoltar, doncs si no hi ha cures, no hi ha vida. I jo crec que això és la màxima i el principi del que partim, que hem partit a la nostra trajectòria i a la nostra feina a l'àrea, però també del que partim amb aquestes jornades. Com us deia abans, hem arribat fins aquí amb un llarg procés que vam iniciar fa 2 anys amb una primera feina de reconceptualitzar, un procés de reconceptualització i de redefinició de quines eren les estratègies i quines havien de ser les estratègies en la implementació de polítiques públiques socials, sobretot als entorns de proximitat, és a dir, als entorns locals. I, per tant, complint 2 de les màximes i de les essències fonamentals d'aquesta casa, de la Diputació de Barcelona. La primera és que estem al servei dels municipis, al servei dels 311 municipis de la demarcació de Barcelona, però per altra banda que treballem conjuntament amb els nostres interlocutors naturals, amb aquests municipis i els seus ecosistemes locals, per identificar quins són els problemes reals que passen i que han d'afrontar els veïns i les veïnes i com construïm conjuntament les respostes i les solucions a aquests problemes reals. I sempre des d'un plantejament que hem impulsat des de l'àrea perquè aquestes respostes han de ser integrals, per tant requereixen una feina basada en la transversalitat, en la interseccionalitat, en les aliances i les complicitats interinstitucionals, però també amb els agents del territori i sobretot amb la innovació social. Hem de donar noves respostes als nous reptes, molts d'aquests provocats per la situació de crisi sanitària, per la pandèmia, però també noves respostes als reptes de sempre, com són les cures. I sí, posem les cures al centre, com dèiem abans, estem parlant d'un compromís de primer nivell. Per què? Perquè, com dèiem abans, les cures estan directament vinculades amb la vida, amb el nostre cicle vital. Al llarg de la nostra vida segur que intercanviarem aquest rol, o serem cuidats o serem cuidadors o cuidadores. Per tant, és inevitable afrontar aquesta lògica en un primer moment com un dret de ciutadania. Les cures han de ser i són un dret de ciutadania i un compromís i una responsabilitat col·lectiva de tothom. És aquest el punt de partida i a partir d'aquí, com us deia abans, hem de posar sobre la taula diferents aspectes fonamentals que avui tractarem al llarg de les jornades. En primer lloc, quan parlem de cures, parlem d'un element que té un màxim valor social i públic, perquè a més és un element fonamental dintre del funcionament de les nostres societats, però també de l'economia. És un element que genera activitat econòmica. És un aspecte i un fenomen que en aquests moments, ja ho sabeu, però desgraciadament ha estat històricament invisibilitzat, distribuït injustament també i poc reconegut, feminitzat, precaritzat i, com deia abans, reduït moltes vegades a l'entorn familiar. Així que ara toca dotar-li i donar-li el valor que té, aquest valor, com dèiem, social i públic, i a més construir i participar de la construcció d'aquest nou sistema públic de cures. I he esmentat alguns aspectes, com dèiem, el tema de la seva... qui són les cuidadores històriques, com dèiem abans, un sector feminitzat, precaritzat, informalitzat moltes vegades, però també el que volem tractar avui és un dels elements fonamentals, és quin és el paper, quin ha de ser el paper dels municipis, quin ha de ser el paper dels municipis i dels entorns locals amb aquest nou sistema públic de cures, perquè òbviament totes i tots els que estem aquí sabem que des de la proximitat és des d'on s'implementen les actuacions socials, però també sabem que com els municipis necessitem tenir un paper més rellevant, allà on es prenen les decisions, allà on es defineixen els sistemes i sobretot allà on es distribueixen els recursos. Necessitem formar part d'aquest sistema des del primer moment i necessitem posar en valor i deixar clar quina és la posició, quin és el paper que hem de complir i que hem de desplegar i desenvolupar els municipis en tota aquesta lògica. Això també, com us deia abans, són aspectes que hem abordat fins a arribar a aquestes jornades. No comencem avui, sinó, com us deia, també portem 2 anys treballant. Vam iniciar amb un procés de diagnosi, de reflexió col·lectiva, apropar-nos al territori generant espais de debat i de reflexió, de recerca, com us deia abans també, d'aproximació diagnòstica, i per això vull donar les gràcies a totes i tots els que heu participat, als diferents municipis, als representants, els càrrecs electes, als professionals i tècnics d'aquests municipis, també a persones que reben cures, a persones cuidadores i persones cuidadores no professionals, a representants professionals del sector, entitats, empreses. Totes i tots vosaltres heu participat en aquesta aproximació diagnòstica. Insisteixo, més de 100 persones de la demarcació de Barcelona, gràcies. Gràcies per haver contribuït a generar coneixement, a generar relat i a identificar quins són els aspectes claus, singulars, significatius que hem d'abordar amb aquest nou, com deia abans, amb aquest camí, en aquest procés cap al nou sistema públic de cures en comunitat. També gràcies a les 16 persones que heu format part del fòrum, d'aquest fòrum de persones expertes que heu treballat també durant aquests últims mesos, gairebé un any, ajudant-nos, orientant-nos, acompanyant-nos en definir quins han de ser els trets significatius en aquest canvi de paradigma a l'hora d'abordar les cures i situar-les en la centralitat, com deia abans, de les agendes institucionals. Des de diferents mirades, amb aquesta voluntat de tenir i de construir un sistema integral, des de la mirada de la sociologia, de la psicologia, del treball social, de l'economia, de l'enginyeria, segur que em deixo algú, però també des de l'arquitectura, des del dret, des de totes les mirades possibles que requereixen la importància i la transcendència de l'abordatge de les cures. Finalment, també, gràcies a tot l'equip de l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, especialment a la coordinadora, a la Teresa Llorens, i a tot l'equip que durant tots aquests anys, aquests 2 anys i mig, han estat treballant per generar nous serveis, nous sistemes, millorar aquests serveis i aquests sistemes amb noves lògiques, com per exemple la digitalització, les noves tecnologies, les teleassistències, entre d'altres recursos que hem de potenciar també per ajudar a millorar aquesta lògica de la cura en comunitat. O, per exemple, tot el que té a veure amb l'abordatge d'una nova situació que en aquests moments s'ha quedat més visible que mai arrel de la pandèmia, com és la solitud no desitjada de les persones grans. No m'allargo més, com veieu, molta feina, molta trajectòria, i hem arribat aquí, a les jornades. Què volem que siguin aquestes jornades? Volem que sigui un espai de trobada, de retrobada, per primera vegada presencialment, i sobretot un espai de debat, de reflexió col·lectiva, de construcció també col·lectiva, d'intercanvi d'experiències, de coneixements, però sobretot de construcció del posicionament del municipalisme a la demarcació de Barcelona en relació a la importància, com deia abans, dels entorns locals, aquests entorns de seguretat vital en relació a les cures. I que les conclusions d'aquesta jornada siguin un punt d'inflexió, siguin un element útil, des d'aquesta lògica de la utilitat pública, per continuar treballant amb la definició d'aquest sistema. Esperem, i us agraeixo també a més de les 400 persones que us heu inscrit, la confiança, esperem que us sigui útil, esperem que estiguem a l'alçada de les vostres expectatives i que sortim d'aquí, després d'aquests 2 dies, millor vinculats, que és molt important també els vincles, vinculats i també construint conjuntament compromisos col·lectius, aliances a favor d'aquest procés, que és un procés, com deia abans, en el que estem tots i totes interpel·lats i interpel·lades. I no hi ha millor manera que començar, com ja sabeu, un dels elements importants d'aquestes jornades és una declaració institucional que es va aprovar per unanimitat política en aquest plenari, per totes les forces polítiques de la Diputació de Barcelona. Això significa la importància i el compromís col·lectiu, com deia abans, aquest primer pas, i que després tindrem l'oportunitat de compartir amb totes i tots vosaltres. Hi ha gairebé 80 ajuntaments, us heu adherits a la declaració, us demano a totes i a tots que ho aneu fent en els vostres plenaris municipals, perquè significa comprometre'ns, insisteixo, col·lectivament, institucionalment, amb aquest repte, que és un repte col·lectiu, amb aquesta declaració, que és un decàleg on es marquen quins són els 10 elements fonamentals per construir, per apropar-nos a aquest sistema que totes i tots volem. Moltes gràcies, de veritat, gràcies per ser aquí i us desitjo unes bones jornades. Moltes gràcies i donem pas ara a Núria Marín, presidenta de la Diputació de Barcelona. Molt bé, bon dia a totes i a tots. La veritat és que, com deia la Lluïsa Moret, avui és un acte molt especial perquè certament no havíem tingut masses oportunitats d'estar en aquest Paranimf. És un espai que hem recuperat des de fa poquet temps i que certament és un espai molt significatiu des d'un punt de vista del que significa quan es va crear. Aquest era un espai una mica de formació, l'escola industrial és un espai, jo diria, pioner a la capital de la nostra província, però per tant aquí es va impulsar una formació i un aprenentatge que segurament encara és molt necessari en aquests moments. Fa 2 anys que hem sobreviscut o hem anat treballant en aquest moment tan complicat, amb aquesta pandèmia, i certament ha estat 2 anys en què, com deia també la diputada, hem aprofitat per treballar en molts àmbits. Nosaltres, des de l'inici d'aquest mandat, volíem que la Diputació de Barcelona continués sent i fos d'una forma decidida una administració útil. Una administració útil per als 311 municipis de la nostra demarcació, per tota la població, per tota la societat i també impulsar polítiques transformadores i polítiques innovadores. I en l'àmbit que avui ens ocupa, en l'àmbit de les polítiques de cura, la Lluïsa i tot el seu equip han tingut aquest impuls, aquest encàrrec que, malgrat la situació tan complexa, malgrat la pandèmia, han realitzat i avui, com es deia, no és un punt d'inici, sinó que és un punt i seguit d'una feina que venim realitzant tots junts. Jo crec que aquesta sala, aquest Paranimf, significa també aquesta forma de treballar, de la unió, del treball de tots plegats, de sumar, de sentir, de dialogar i de, en tot cas, arribar a conclusions que ens enfortiran en un tema tan important com la jornada que avui realitzem, com aquesta jornada de cures en la comunitat. És evident que nosaltres tenim un sentit que és el de servei públic, que què millor que parlant de servei públic de proximitat que tenir un treball intensiu en l'atenció a les persones, en les cures i en aquesta atenció. És evident que una societat avançada i una societat pròspera com la nostra, hi ha moltes persones, una de cada 4 persones, forma part d'aquesta tercera edat. Per tant, necessitem treballar i tirar endavant aquesta demanda bàsica i essencial per garantir precisament el benestar de tothom. Una demanda que, lògicament, està molt relacionada amb la cohesió social, que implica, per tant, la responsabilitat i l'acció decidida de nosaltres, de les administracions públiques. Ho hem fet en el passat, ho estem fent en aquests moments, hem tirat endavant un servei que va ser pioner, que era el servei d'atenció domiciliària, un servei que en aquests moments s'està arribant ja al 4% de les persones grans. Ho hem demostrat també amb aquesta generalització del servei de teleassistència, on tenim en aquests moments 100.000 persones usuàries. Ho hem demostrat amb el nostre servei d'atenció Respir, un servei que també és pioner i que també dona resposta a més de 4.000 persones en situació de dependència a la nostra demarcació. Per tant, són serveis que han estat molt importants i que ens sentim orgull del que hem realitzat. Però amb això no ens volem quedar aquí, sinó que no és suficient i que volem continuar i seguir. Avui i demà, durant aquests 2 dies, aquestes 2 dies d'aquestes jornades, es parlarà de moltes qüestions que són essencials. Una qüestió que és important és com treballem o com tenim cura de les persones grans que hem vist que durant aquesta pandèmia s'han vist soles, que gràcies a l'administració local, gràcies al que representa aquest Paranimf, hem pogut ajudar, hem pogut tenir cura d'aquestes persones i com també aquest repte que és la cura de les persones grans, aquest envelliment, perquè no es trobin soles en aquesta edat, en aquesta situació, crec que és un altre dels reptes que avui toca parlar entre tots nosaltres. Hem descobert que tenim moltíssima solidaritat. Segurament la nostra societat és una societat molt solidària, però ens falta encara en aquest treball més equitat, necessitem més igualtat de gènere i necessitem més justícia redistributiva. Segurament hi ha qüestions que hem assumit, però encara tenim reptes pel davant i el projecte transformador que avui us volem presentar o que avui volem plantejar respon precisament en aquest escenari actual de les cures. Volem avançar cap a un sistema públic de cures en la comunitat, no solament per atendre el nombre creixent d'aquestes persones que ho necessiten, sinó també per atendre més bé aquesta diversitat, perquè quan estem atenent a aquestes persones no estem atenent un col·lectiu, que és evident que sí, però estem atenent a persones, estem atenent a individus i per tant necessitem que aquesta atenció sigui personalitzada i que sigui diferent a un estàndard que segurament en algun moment s'ha dissenyat. En aquest sentit, crec que el treball que s'ha fet per part de tots vosaltres ha estat un treball molt important en el que jo us vull, com a presidenta de la Diputació, agrair. És evident que la Lluïsa encapçala aquesta àrea tan important per la Diputació de Barcelona, per els 311 municipis i per tantes i tantes persones que depenen dels serveis de proximitat social que estem atenent. Per tant, la nostra experiència ha estat una experiència important, una experiència que per tant fa que no partim de zero, que partim de l'experiència pròpia de la Diputació, dels municipis i també de l'experiència d'altres governs arreu del món i arreu sobretot dels països més propers. Volem, per tant, tenir aquest esbiaix una mica feminista, perquè sabem que bàsicament les persones que cuiden, aquestes cuidadores, són dones. Sabem que moltes de les persones que són cuidades són dones i volem, per tant, que hi hagi també tot aquest esbiaix, aquest abordatge feminista imprescindible perquè aquesta vulnerabilitat no sigui doble, perquè actualment aquesta vulnerabilitat la pateixen tant les persones cuidadores com les persones cuidades. Per últim, volem una societat en la que tots estiguem junts, en la que ningú se senti marginat ni tampoc arraconat, i per tant volem tenir una societat que doni respostes i doni atenció a tothom. Ho comentava la diputada, avui ara llegirem una declaració en la que hi ha més de 80 municipis i entitats locals que ja ens hem sumat. Avui també ens acompanyen els representants de l'Associació Catalana de Municipis i de la Federació de Municipis de Catalunya per fer lectura en representació de totes aquestes ciutats i pobles que s'han sumat. Us vull agrair d'alguna forma que aquesta declaració sigui una declaració que políticament se'ns doni el màxim suport, perquè entenem que el contingut que ara farem lectura és prou important per al present i per al futur de la nostra societat. Avui farem aquest punt i seguit un punt important per definir aquestes polítiques públiques en atenció a les cures, perquè la ciutadania espera precisament de nosaltres que, malgrat les dificultats, malgrat que hem passat moments molt difícils, continuem endavant per tenir precisament cura de tots i de totes. Així que moltíssimes gràcies per estar aquí, per acompanyar-nos i, Lluïsa, moltíssimes felicitats a tu i a tot l'equip, a totes les persones que heu participat per fer possible que avui puguem realitzar aquesta jornada, que sigui una jornada útil, unes jornades fantàstiques perquè la nostra societat sigui millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. A continuació procedirem a la lectura de la declaració per a uns municipis i comunitats cuidadores per part de Núria Marín, presidenta de la Diputació de Barcelona, Lluïsa Moret, presidenta de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona, Olga Arnau, presidenta de la Federació de Municipis de Catalunya i Xavi Paz, vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis. Si volen poden seure, endavant. Com vostès ja saben, aquesta declaració presenta 10 propostes i és fruit d'una aliança de municipis per a les cures. A la pantalla anirem veient quins són els ens locals adherits a la declaració o dels quals avui comptem amb la representació institucional en aquestes jornades. Comencem, doncs, amb la lectura de la declaració per a uns municipis i comunitats cuidadores. Diputada Lluïsa Moret, quan vulgui. Ara, moltes gràcies. Com bé deien, ara iniciem aquesta lectura col·lectiva amb els representants del municipalisme català, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. Jo crec que com aquest símbol, aquesta lectura simbòlica del compromís col·lectiu dels municipis d'arreu del país, a favor, com dèiem abans, amb aquest treball i aquest procés d'avançament cap a la construcció i la definició d'un nou sistema públic de cures en comunitat. I començo llegint el preàmbul de la declaració. Declaració per uns municipis i comunitats cuidadores. Considerant que totes les persones requereixen cures al llarg de tota la vida i de forma més intensa en determinades etapes del cicle vital, la provisió de cures és un repte per a les polítiques públiques i un element central de les agendes locals. A la província de Barcelona hi havia l'any 2020 més de 120.000 persones amb una situació de dependència reconeguda. Un 72% eren majors de 65 anys i un 40% superaven els 85. L'envelliment de la població, que creix de forma sostinguda, amb un 19% de majors de 65 anys, 2 punts percentuals per sobre respecte a fa només 10 anys, i amb una cada vegada més persones que superen els 85, sobretot dones, situa les cures de llarga durada com un repte pels nostres municipis compartit en l'entorn europeu. Tant és així que el Pilar Europeu dels Drets Socials afirma que tota persona té dret a cures de llarga durada assequibles i de bona qualitat, en particular d'assistència a domicili i serveis comunitaris. Davant d'aquest repte de present i de futur, des del municipalisme tenim el convenciment que cal avançar cap al reconeixement de la cura com un valor públic, que ha d'esdevenir en un dret social i ciutadà, garantint les condicions perquè totes les persones puguin donar i rebre cura adequada a les seves necessitats i projectes de vida i en el context de les seves comunitats. I alhora avançar cap al reconeixement, la redistribució i la dignificació del treball de cures, exercit de forma majoritària per dones, que representen el 97% de les treballadores de l'atenció social domiciliària a la província de Barcelona i la gran majoria de les cuidadores no professionals. Així, les ciutats, els barris i els pobles han d'esdevenir entorns de cura a través dels serveis i recursos, espais d'interacció quotidiana i el teixit social de proximitat. Volem promoure municipis i comunitats cuidadores que afavoreixin la igualtat i la sostenibilitat social en el marc d'una societat intergeneracional i diversa. Amb aquest horitzó entenem les cures com una activitat essencial per la vida, així com per la dinamització social i econòmica dels nostres municipis, que requereix de major reconeixement i de corresponsabilitat personal, social i institucional. És per això que proposem 1. Impulsar polítiques públiques locals que situïn les cures en el centre del debat i de l'acció municipal des d'una perspectiva de democratització de la cura i de corresponsabilització d'homes i dones. 2. Afavorir l'accessibilitat a serveis de cures de proximitat, en la llar o en la comunitat, en el marc de la cooperació interadministrativa i apostant per la innovació social. 3. Incorporar la perspectiva de la interdependència, del cicle vital i de l'atenció centrada en la persona en la resposta a necessitats de cura per tal de promoure la flexibilitat i adaptabilitat als contextos, circumstàncies i necessitats específiques, singulars i canviants. 4. Promoure accions per fomentar la dignitat i l'autonomia de les persones des de la lògica de la prevenció. 5. Mostrar el valor positiu de la cura i contribuir a avançar en equitat en la distribució social del treball de cures, així com en la seva professionalització i dignitat. 6. Impulsar el reconeixement i facilitar suport i acompanyament a les persones que cuiden de forma professional o no. 7. Enfortir aliances entre l'administració local, les entitats del tercer sector social i les iniciatives comunitàries per impulsar espais de coproducció público-comunitària en la resposta a necessitats de cura i a la soledat no desitjada. 8. Promoure, d'acord amb el marc de responsabilitats de les diferents administracions, accions d'accessibilitat als espais públics i habitatges, així com l'adaptació funcional de les llars per garantir un millor exercici de la cura en un municipi que afavoreixi entorns facilitadors de la convivència, la reciprocitat i la cohesió social. 9. Fomentar la participació de les persones implicades en els processos de provisió i recepció de cura per repensar el model d'atenció a les necessitats. I 10. Potenciar i ser part activa d'espais de debat, coneixement, intercanvi i treball en xarxa per avançar en posicionament, estratègies i actuacions que permetin millorar la qualitat de serveis de cures des de la igualtat i la justícia social i de gènere. Barcelona, 24 de febrer del 2022. Moltes gràcies per aquesta lectura compartida de la declaració. Si volen anar baixant de la taula, perquè d'aquí uns moments farem una fotografia de conjunt amb tothom, amb les assistents a les jornades i assistents a les jornades, de manera que els demanem que es mantinguin a la sala mentre el fotògraf es prepara. Ara els preguem a totes i a tots que aixequeu-vos de les vostres cadires i si poden es giren, perquè el fotògraf és allà darrere, giren, miren allà dalt, està situat just darrere seu a l'amfiteatre. Pel moment de la fotografia es poden treure la mascareta. Moltes gràcies, esperem el fotògraf. Mentre esperem, jo continuo llegint, ho continuo explicant, però mentre mirem allà dalt, les més de 120.000 persones de la província de Barcelona en situació de dependència reconeguda i les persones que les cuiden, així com totes les persones dels nostres pobles i ciutats que al llarg de la vida haurem necessitat i necessitarem cures, mereixen aquest reconeixement i l'esforç de les administracions per tirar endavant les 10 propostes de la declaració. A veure, una mica de somriures. Molt bé, gràcies. La foto ja està feta. Els preguem que tornin a ocupar els seus seients per continuar amb el programa de jornades. Mentre seiem, anem seient, sisplau, aprofito per comentar-los que gravem totes les sessions i que aviat estaran disponibles al web del projecte Transformar. Hi ha una altra foto? Ens hem de tornar a aixecar, doncs? Ens demanen que hem de tornar-nos a aixecar, sisplau, perquè hi ha una altra foto. Sou tants que potser no dona espai al fotògraf de poder fer totes les seccions. Ens tornem a aixecar, sisplau, sense mascareta i mirem el fotògraf. Primer faran una en aquest cantó d'aquí, del cantó esquerre, diguem.